Hola, em diuen Júlia i avui vos vaig a parlar d'un llibre que es diu Missió Pandèmia. Però el que passa en aquest llibre que no és un llibre normal. En aquest llibre hauràs de prendre decisions. Has de decidir tu la història. Normalment en els booktubes dic qui és el protagonista o la protagonista. I ara ho diré. Tu mateixa eres el protagonista o la protagonista. I vos vaig a dir per què. Perquè aquest llibre hauràs de resoldre un misteri. Un misteri, fàcil no és. I tu, com formes part de l'agència Cronos, que és l'agència que resol misteris, tu formes part d'allí i t'enviaran un missatge, coneixeràs a la directora i als seus amics. Tu hauràs de descobrir què provoca la pesta a part de les rates. No serà fàcil. T'apuntes?